Aquesta guia per docents forma part d'una col·lecció elaborada per l'Education Endowment Foundation i Educaixa. L'objectiu d'aquesta col·lecció és acostar la recerca a les escoles per contribuir a tancar la bretxa educativa. Cada guia conté una sèrie de recomanacions pràctiques que et serviran com a punt de partida per reflexionar sobre la pràctica docent, tenint en compte el teu context i el del teu alumnat. Ensenyar matemàtiques en l'educació primària i primer any de secundària. Ensenyar matemàtiques de manera efectiva és clau per al desenvolupament acadèmic i el benestar de l'alumnat. Per aconseguir-ho, no és només dominar la matèria i prou. Els millors docents també coneixen la manera en què l'alumnat aprèn matemàtiques i les dificultats que es pot trobar, com també la manera més eficaç d'ensenyar la matèria. A fi de millorar l'ensenyament de les matemàtiques, et presentem 8 recomanacions pràctiques basades en les millors evidències disponibles. Fer servir l'avaluació com a base per ampliar els coneixements i la comprensió de l'alumnat. Usar materials manipulatius i representacions. Això pot fer augmentar la motivació de l'alumnat, per bé que servir-se'n hauria de ser temporal i transicional. Ensenyar estratègies de resolució de problemes. L'alumnat ha de disposar de diversos mètodes per reconèixer i resoldre problemes matemàtics. Afavorir el desenvolupament d'una àmplia xarxa de coneixements matemàtics a l'alumnat, començant per l'agilitat en el càlcul mental. Fomentar l'autonomia i la motivació a l'alumnat. Per fer-ho, cal desenvolupar la metacognició i l'autoregulació. Fer servir tasques i recursos per estimular i millorar el coneixement matemàtic de l'alumnat. Els que s'ocupen de triar tot això d'una manera estratègica són els docents. Usar intervencions estructurades com a reforç educatiu. I per acabar, acompanyar l'alumnat per afavorir-ne la transició de primària a secundària. Esperem que aquesta guia et sigui útil per millorar l'ensenyament de les matemàtiques a l'aula. Comparteix l'experiència a les xarxes. També et pots descarregar aquesta guia en format digital.